Aixecar-se del sofà, moure's i caminar. Un esport a l'abast de tothom. Una forma saludable de desplaçar-se que ajuda a prevenir malalties i aporta beneficis en la salut mental i física. Per això, a Cardedeu es recullen 12 itineraris dins del programa Passejades per a la gent gran. 5-8 quilòmetres, més o menys totes, amb camins amples i bastant plans, bastant adequats, per exemple, per a públic familiar, sobretot amb bicicleta, n'hi ha algunes que fins i tot es poden fer amb cadira de rodes. Hem conegut camins del voltant de Cardedeu que no els coneixíem i un de sol no els fa. I aquestes coses ens van molt bé per mantenir la salut. Nosaltres eh, ja som veterans, va passar i veníem. És el segon cicle no, de passejades i aquesta vegada s'ha editat una guia per fomentar l'autonomia i fer que la freqüència vagi més. A vegades necessita un incentiu, vull dir, a part del que és l'exercici físic, un dels beneficis del programa és que es troben, que van en grup, que tenen un motiu. I no només cal potenciar l'esport, sinó també una dieta saludable. El sedentarisme i una mala alimentació s'associen a una sèrie de patologies, des de la obesitat fins a l'osteoporosi, que podrien millorar caminant 30 minuts al dia.